Mascleta del Cicle Faller, Huia Carre de Pirotecnia Esteve de Villamarchán, al front de la pirotecnia Miquel Zamorano Caballer, toda una institución en el mundo de la pirotecnia valenciana. Y no olviden que Pirotecnia Esteve el año pasado va a guañar el primer premio del concurso de mascletades de la Festa de la Magdalena. Moltísima chen y el milagre de todos los días. En unos minutos la plaza se ha omplido de gom a gom. En mig ya va a prender en forma la falla de Pere Baena, que presidirá las festes de enguany. Pere Baena va a guanyar el año pasado el primer premio de Fogueres de Alacant, y hoy así está el presidente de la Federación de Fogueres de Alacant, Pedro Valera. Més convidats y més información desde el balcón que nos porta Carmen Bor. Molt bon dia a tots, un dia més des del balcó de l'Ajuntament. Ja veuen com està la plaça un dia més a rebosar, i entre tota aquesta gent que s'ha concentrat per a disfrutar un dia més de la mascletà, avui hem de dir que destaca el color i sobretot el soroll dels aficionats de l'Inter de Milà. Ja saben que esta nit tenen una cita a Mestalla davant del València en Lliga de Campions, i la veritat és que així s'han fet sentir, i molt, amb molt de soroll, i que han vingut també com no a disfrutar de la mascletà. Moltíssima gent que ompli la plaça en un dia que la veritat que ha sigut molt nuvolós, però que ara ha tornat molt agradable, i com sempre és tot un ritual, molta gent jove i molta gent amb ganes de festa. Així dalt, al balcó de l'Ajuntament, avui hem vist també un altre dia que ara és molt conegut des d'esta casa. En concret, avui són els actors de la sèrie de sobretaula de Canal 9, Les Moreres, i també està l'ambaixador de Nova Zelanda, ja veuen, internacional, un dia més, el balcó de l'Ajuntament. Hem de començar la mascletà, que està composada, la de avui, per 7 seqüències a una duració d'uns 6 minuts. Comença ja la mascletà.
Fantàstic el terratrèmol, fantàstic la gent aplaudir. La pirotècnia Esteve ens ha sorprès amb esta mascleta plena d'idees noves i originals. En els instants s'han premiat a estos professionals amb l'ovació que es mereix. I baix avui, com ja fa tots els anys, l'alcaldessa Ana Rita Barberà ha volgut estar entre els ciutadans veient la mascleta. Ara pujarà a dalt al balcó, al costat de la Fallera Major de València, per a felicitar a Miquel Zamorano Caballer i tot el seu equip. Un gran dia de festa en esta sexta mascleta. Una mascleta que dins d'un moment anem a veure els millors moments. Allí està l'encarregat saludant al públic, saludant també a la gent, els aficionats, perquè així cada pirotècnia té la seva escola, els seus fans o seguidors que van tots els dies a felicitar a cada pirotècnia. Forma part també del ritual de la mascleta. Moltíssima gent avui en esta sexta mascleta i una vegada més un èxit de pirotècnia Esteve de Villamarxant. Demà, recordem, la mascleta està a càrrec de Borredà de Rafael Cofer. I ara els millors moments de la mascleta d'avui, mascleta de pirotècnia Esteve. Esperem que hagin disfrutat d'aquest espectacle tant com el públic que ha omplit avui esta plaça. Els esperem demà, com no, a la mateixa hora, com mana la tradició, a les 2 del migdia en Canal 9. Demà, mascleta de Borredà de Rafael Cofer. Vos dicem a les nostres companys d'informatiu. Bona vesprada.